Aquest divendres s'ha impartit un curs a la Galop de Balaguer als monitors del Saltem i Ballem per tal que també es pugui ensenyar a totes les escoles d'arreu de Ponent. Aquesta és una de les accions que forma part dels actes de celebració de la capitalitat de la sardana que tindran lloc a la ciutat de Balaguer durant tot aquest any. El curs ha comptat amb la participació de 7 monitors i l'ha impartit el director de la Xemeneia, Espai de Dansa i Moviment, Albert Bonet. La galop era una dansa que es ballava al mes de setembre en el marc d'una fira de bestiar coneguda com la Fira dels Enamorats i on antigament s'hi pactaven molts casaments. La Paeria de Balaguer, a través del Museu de la Noguera, la va recuperar l'any 2017 per tal de fer una ballada popular en motiu de la festa de l'Arpia, tot recordant l'antiga Fira dels Enamorats i la tradició que hi anava lligada. Bonet ha explicat que, tot i que durant la festa de l'Arpia es va fer un tastet als nens, la idea inicial ja era passar-ho a les escoles perquè els nens i nenes siguin conscients de tota la cultura popular que tenim a Balaguer. En el seu moment sí que va ser un tastet i ja ens ho vam proposar així, però també una mica la idea inicial ja era aquesta, passar-ho a les escoles de manera que tota aquesta cultura popular ja creixi a les escoles, els nens i nenes de Balaguer, tota la infància de Balaguer en pugui ser conscient de tota la cultura popular i tradicional que tenim aquí a Balaguer i que és un tret identitari nostre. Montse Minguella, monitora del Saltem i Ballem, ha explicat que la intenció és que els nens aprenguin a ballar sardanes i també la dansa de la seva població, podent gaudir molt més de les festes populars. Bé, doncs el Saltem i Ballem aquest any, al ser Balaguer capital de la sardana, doncs hem intentat esbrinar si aquí hi havia alguna dansa típica aquí al poble, a la ciutat de Balaguer, i llavors ens van dir que hi havia aquesta galop, doncs que més que no, doncs fem aquesta dansa, l'ensenyem als nens al mateix temps que fem les sardanes, i així doncs, els nens coneixen la dansa de la seva població i a més aprenen a ballar sardanes i a gaudir de la festa. La música de la galop la va recuperar a partir de les partitures de Joan Amades el professor Xavier Pinyol, de l'Escola Municipal de Música de Balaguer, i els passos del ball el director de la Xemeneia, Albert Bonet. Ara, en el marc de la capitalitat de la sardana, s'ha encarregat al músic Dani Gasulla l'arranjament per a cobla perquè aquesta dansa es balli a la festa escolar de fi de curs de sardanes del 30 d'abril. Totes les escoles de la ciutat s'han incorporat als tallers Saltem i Ballem per aprendre la sardana i la galop de Balaguer, arribant a gairebé 400 alumnes corresponents a 16 grups.